Ora bé, cal tenir molta precaució amb l'eruga processionària, un insecte que prolifera als parcs i camps on hi ha pins i que suposa un autèntic perill pels nens i pels nostres animals domèstics. Aquesta oruga oculta un verí en els pelets que recobreixen el seu cos, el qual pot provocar urticàries i reaccions al·lèrgiques a les persones i fins i tot pot acabar amb la vida de les nostres mascotes, ja que moltes vegades els gossos ensumen o llepen l'eruga i el verí els hi pot causar una necrosi a la gola o a la llengua, com li ha passat a aquest gos. És el cocker d'una ciutadana que ha patit una reacció al·lèrgica bucal per haver ensumat una d'aquestes orugues processionàries a la plaça Josep Pinyol de Pardinyes, una zona on molts ciutadans coincideixen en què hi ha una plaga de processionàries i reclamen que l'Ajuntament faci una desinfecció per tal de garantir la seguretat d'infants i mascotes.